Bona vesprada a la poca gent que estem en aquests moments. La veritat és que, com hem comentat, estem en aquest moment parlant dels efectes d'un temporal, en ple temporal, que estem ara tots pendents del mòbil a veure què està passant en el País Valencià, sí, Catalunya, les Illes, tot el litoral mediterrani, perquè desgraciadament, des que estem en aquesta cambra, almenys nosaltres en Compromís, tots els anys tenim que estar parlant dels efectes d'aquests temporals. I tot els anys és el mateix, la mateixa història. Se repeteixen i cada vegada més. I ara, quan ve setembre, estem tots patint a veure què és el que passarà, a veure on farà mal. I, desgraciadament, això anirà més. Això és un efecte més del canvi climàtic i més quan tots els experts posen el País Valencià en l'epicentre dels efectes d'aquest canvi climàtic. Per tant, sempre estem igual, lamentant-nos que les ajudes que ha promès el govern no apleguen en temps i forma. I no n'ha plegat encara quan encara ha vingut un següent temporal, perquè hi ha anys que s'ajunten 2 o 3 i així anar contínuament. Per tant, a banda de demanar això, a banda de demanar recursos per a fer front, hauríem de començar també a replantejar-nos seriosament quina és la política urbanística que s'ha tingut en el nostre litoral. Perquè sí estem parlant, clar, de danys materials, però són danys materials a les persones. Estem parlant també de vides humanes, estem parlant d'economies domèstiques, estem parlant de gent que ho perd tot en qualsevol temporal. I cal no oblidar-nos que no és únicament la costa, perquè sempre quan ven aquests temporals és molt espectacular veure un passeig marítim trencat, veure com la mar s'ha menjat un poblat mariner, però recordem que el temporal Glòria va fer molt de mal també a les comarques de l'interior, que són sempre les grans oblidades. Per tant, nosaltres, entre les esmenes que han presentat, perquè entenem que vostès han de presentar esmenes demanant solucions per a Catalunya, nosaltres pensem que estem al Senat de l'Estat espanyol i hauria de ser ajudes a totes les comunitats autònomes afectades. I el que volem és el mateix tracte per part del govern. No volem que el govern d'Espanya tingui convenis específics amb la Generalitat de Catalunya i no es pugui tindre en la Generalitat Valenciana. Pensem que ens mereixem el mateix tracte justament quan el temporal Glòria, del qual estem parlant, va ser prou més violent els seus efectes en el País Valencià que no en Catalunya. I no és una competició, a veure d'on va fer més mal perquè el següent temporal pot ser a l'inversa. I pensem que fa falta una resposta per a totes les comunitats autònomes. Revisar aquest model urbanístic que durant tants anys han mantingut tant Partit Popular com Partit Socialista, que se pensaven que la costa podia admetre tot el formigó possible. Aquesta política de pais bàrbars, aquesta política de ports esportius allà no tocava, d'espigons de manera clientelar, perquè en aquest ajuntament manen els meus i això el que acaba fent és desviar cap al sud el problema de la regressió marina. Per tant, el que no podem fer és contínuament, tots els anys, vindre així a demanar milions d'euros per a abocar terra al mar, per a que aquest mar d'ací 4 o 5 mesos es torni a endur. O tenim una política sensata i seriosa de què volem fer en el nostre litoral, o estarem contínuament cada any això. Depenent qui mana, depenent qui governa, en tant l'Ajuntament soltarem una barbaritat de milions, que serà pagar a les grans empreses constructores perquè aboquen material d'enderroc, conforme estem lamentant ara en molts pobles del nostre País Valencià, que veiem les platges fetes pols perquè s'ha directament tirat material d'enderroc i d'ací 4 mesos, o d'ací 2 mesos, o d'ací un mes, no quedarà absolutament res i tornarem a reclamar ajudes al govern. Per això nosaltres hem presentat moltes esmenes, també apuntem quines podrien ser les solucions, en lloc de tant d'espigó, solucions que estan donant en altres països europeus, com és l'aplicació del geotèxtil submarí. Sabem que cada platja té una patologia i no és extendible per a tots, però pensem que és una proposta. També mesures per a aquest interior, que sempre és el gran oblidat. Nosaltres fem una proposta que se poguera condonar l'IBI d'aquestes zones de l'interior d'una manera que els ajuntaments que no percebiren aquest impost, que és municipal, pogueren tindre a canvi una compensació per part de l'administració central, perquè solen ser sempre els municipis de l'interior, que els més castigats, el temporal Glòria, els que més problemes econòmics tenen també i en els quals una reducció de l'IBI seria realment preocupant per a la seva tresoreria. Volem també demanar un pla estratègic per a l'Albufera de València, igual que vostès lamenten els efectes que tenen els temporals en el Delta, que va ser un escàndol. El que està passant en el Delta en l'Albufera de València és preocupant, i més quan el govern central i aquests 28 milions d'euros que tenia per a les platges del Saler i la Garrofera no els està invertint. Per això anem a exigir que s'invertisquen. L'Albufera, com a zona sensible, i acaba ja,
igual que pugui ser el Delta, està també molt amenaçada. Està molt amenaçada també per projectes especuladors i insensats i insensibles, com és el projecte d'ampliació del Port de València. Per això exigim des d'esta cambra repensar-lo i fer-lo un projecte sostenible. Gràcies.